Hola, jo sóc Isno. Avui som 18 d'agost de 2026. Ara és això. M'agradava la Claire a l'ESO i el Trepat va posar una part de Harefize, és per això. Salva a l'animadora Salva el món. S'ha mort. 36 anys. Hòstia. Jo vaig la temporada 4, capítol 23. Adeu, que vagi bé i el dijous més. Adeu.